Som tots igual, eh? La delegada del govern a la Catalunya Central, Èlia Tortolero, ha fet balanç dels 100 primers dies en el càrrec. Des que va ser nomenada pel nou govern català de Salvador Illa, ha visitat el 20% dels 146 municipis de la vegueria. Un dels principals cavalls de batalla és l'habitatge. La Generalitat té el projecte de construir 50.000 habitatges públics a tot Catalunya fins al 2030. En el cas de la Catalunya Central, preocupa el despoblament en pobles petits derivat de les dificultats que tenen els joves de poder-s'hi quedar perquè no hi troben un lloc per viure. Tortolero explicava que des de la delegació han enviat un formulari a tots els municipis de les comarques centrals perquè informin de la disponibilitat de sòl públic. Aquells municipis on hi ha més dificultats per poder-hi viure, el govern ha de posar-hi la prioritat de que els serveis estiguin a l'abast de tothom i, com molt bé deia el president Illa, la Catalunya als 30 minuts, on tothom en 30 minuts pugui tenir educació, pugui tenir serveis de salut, pugui tenir serveis de seguretat i, per tant, en aquest és l'àmbit que seguirem treballant. Durant l'acte, Èlia Tortolero també va explicar que s'ha reunit amb la Junta de la recentment creada Mancomunitat de Lluçanès. La Mancomunitat ha de gestionar el territori fins a la Constitució del Consell Comarcal el 2027. Sobre la situació al Lluçanès després que Olot s'hagi despenjat del projecte de la comarca arrel del resultat de la consulta que s'hi va fer pel novembre, la delegada deia que el procés que ha de culminar amb la creació efectiva de la comarca és una prioritat. No.